El 25 d'octubre finalitza el termini per presentar la sol·licitud d'ajuts per a obres de rehabilitació realitzades a immobles del barri antic de Valls durant l'últim any. La convocatòria amb una partida de 70.000 euros manté l'increment del 40% de les línies d'ajuts efectuats al 2021. Actualment, la línia d'ajuts modificada durant aquest mandat contempla també enderrocs i ocupació de via pública. De cara a futures convocatòries s'està estudiant ampliar encara més l'abast de la subvenció. Es permetria subvencionar projectes de rehabilitació per fases i també s'ampliaria l'àmbit d'actuació més enllà del barri antic. L'àmbit que subvencionem actualment és tot el perímetre de muralles, que és el que definia el pla de millora urbana del barri antic, que es va aprovar el 2007, que és tot l'entorn de muralles, però entenem que centre històric potser va una mica més enllà i que també s'han de subvencionar aquells edificis històrics que estan al Portal Nou o tot el que és el Tomb de Ravals. I estem treballant amb aquesta línia, no?, per fer aquest estudi detallat de tot aquest perímetre per veure quines edificacions s'inclouen dins d'aquesta trama de centre històric, que entenem que també són mereixedores de tenir aquesta subvenció. La nova línia d'ajuts arriba després d'un any en què es van assolir xifres rècord. En l'última entrega, el consistori vallenc va subvencionar 13 obres de rehabilitació amb el 80% del seu cost. Des del 2018, l'Ajuntament de Valls ha concedit 195.000 euros en subvencions per a la recuperació d'edificis al centre històric. En total, s'hi han acollit 46 immobles. Aquesta línia de subvencions específica es complementa amb els ajuts fiscals, com el 95% de bonificació de l'impost de construcció al centre històric o la nova bonificació del 95% de l'IBI per a habitatges impulsats per iniciatives cooperativistes.